Soc Núria Montserrat, professora d'investigació ICREA i cap de grup a l'Institut de Bioenginyeria de Catalunya. La nostra recerca consisteix en entendre com es formen els nostres teixits i els nostres òrgans. Aquest coneixement fonamental ens ajuda a entendre al mateix temps per què els nostres òrgans emmalalteixen. Creem sistemes en bioenginyeria en els quals podem formular aquest tipus de preguntes i en concret treballem generant microòrgans en el laboratori on adreçar aquestes preguntes. La nostra recerca serveix per identificar processos que estan relacionats amb la malaltia humana, per identificar fàrmacs i solucions mitjançant la bioenginyeria. En el nostre laboratori estem molt interessats en entendre per què els nostres òrgans emmalalteixen i en el context de la Covid-19 necessitàvem models en el laboratori per poder entendre com el virus SARS-CoV-2 infecta les cèl·lules humanes per tal d'identificar dianes terapèutiques. Mitjançant una investigació en col·laboració amb investigadors d'arreu del món, vam poder generar microronyons que van ser infectats amb el virus SARS-CoV-2 per identificar un fàrmac que podia bloquejar la replicació i la infecció del virus. Jo em dedico a fer recerca perquè des que era molt petita, allà on passàvem els estius, a la casa d'estiu teníem un microscopi dels meus germans grans i amb els meus cosins anàvem trastejant el que trobàvem, pedres, cabells que ens intercanviàvem i sempre ens fèiem aquest tipus de preguntes i tenia molta curiositat per les coses que m'envoltaven. I sempre he volgut ser biòloga. Recordo que era molt petita i ja tenia aquest interès per la biologia i per com funcionaven les coses. I quan vaig ser una miqueta més gran, el meu pare va morir quan jo tenia 12 anys de càncer i això també em va tocar, evidentment, i em va encara reafirmar més que la meva passió havia d'anar adreçada molt a investigar i a fer recerca biomèdica. Ho tenia molt clar.